Bueno, la trobada és una gran il·lusió. Teníem ja fa temps aquesta idea de que pogueren refer-la, ja que fa 31 anys que la fèrem així en sèrio i que en el 22 no va poder ser per la pandèmia, doncs vindre ara, 22 no, el 20. Vindre ara i tindre la trobada del Tassí, tota la comarca en ple, doncs és molta il·lusió i molta alegria. És molt important per a nosaltres. I l'any Jaume I, bueno, el podrem també referenciar així, perquè és història, és identitat, i això és el que porta també les trobades, i està així, la veritat, és d'una forma molt bona. Hem tingut i tenim encara moltes xerrades endavant, moltes activitats, i crec que està sent una bona iniciativa, que inclús en altres llocs estan copiant o servint de referència. Bé, durant aquest any hem estat celebrant l'any Jaume I, 750 anys des que va faltar el rei Alzira. I és per això que durant tot l'any hem estat celebrant en diferents activitats, concerts i exposicions la mort del rei, per tal d'apropar la figura de Jaume I a tota la ciutadania i en tots els àmbits on hem pogut arribar, no? Des d'escoles, entitats veïnals i també diferents instituts, no? És per això que nosaltres valorem molt positivament la celebració d'aquest any, perquè hem aconseguit una de les fites que ens havíem proposat per enguany, i és poder fer d'Alzira la capital, la clau del valencianisme, i també, sobretot, el remarcar el que és la figura del rei Jaume I en la nostra ciutat. Ha sigut un any de treball, hem treballat tots molt, però esperem que tot vagi bé. I que ha sigut molt positiu a tots els sentits, perquè s'han implicat molt les AFES, s'han implicat molt les comunitats educatives, les mestres i associacions també d'Alzira. Jo penso que va ser tot molt bé. Bé, en principi nosaltres en la trobada d'Alzira presentarem 2 marcs de projectes, perquè contenen cada marc molts projectes, una oferta de molts projectes i moltes activitats. Una, que és Obrim Camins al Valencià, està adreçada a les comunitats educatives perquè, a banda dels seus projectes singulars que desenvolupen al llarg del curs diferents ofertes, diferents matèries i diferents temàtiques, volem que se centren a fidelitzar allò que va ser en la consulta de la tria de llengua base a les comunitats educatives, consistent en aquesta fidelització que va quedar molt demostrada de les comunitats educatives amb la llengua vehicular de l'ensenyament i l'aprenentatge. Volem ofertar-los una sèrie d'activitats a través de les quals les famílies continuen lligades a aquesta informació molt important de l'ensenyament com a eina de didàctica i metodològica molt present als centres que tenen una majoria d'ensenyament i aprenentatge en valencià. L'altre és un marc de projecte i activitats adreçada als ajuntaments pel valencià, es diu Espais de Llengua i Cultura, en els quals aprofitem les característiques de les poblacions per a convertir-los en recursos, en educació cívica, en una oferta no només per a aquesta població, sinó també per a les poblacions més pròximes que poden guaitar a aquestes poblacions per a tindre itineraris, tindre exposicions, tindre xerrades i tindre una sèrie de recursos, esta volta socials, molt importants per a reflotar el valencià d'ús social. Mira quina gràcia, ara ens tractem de malcriats, sempre refregant-nos tot allò pel que va lluitar. A veure, la Mancomunitat estem en tot allò que té que veure a la comarca i en tot allò que té que veure a l'escola pública, que té que veure també a la llengua, i per tant hem d'estar així, i també apoyem en els tallers. Donem 3 premis, un el més reivindicatiu, l'altre el més original i l'altre el més innovador. És a dir, que la Mancomunitat està allà on està allò nostre, no? La nostra llengua, la nostra escola, i sempre estarem ahí. Bé, doncs, abans estava parlant amb Joan Cortés, crec que és el millor que l'he pogut passar al valencià,
en el nostre país. La introducció de les escoles i al mateix temps les trobades en valencià mantenen una gran activitat viva respecte al valencià i el dia a dia mantindre'l tal com l'entenem i el parlem. L'esperança era això, i per això es va fer. En aquell moment consideraven que el valencià estava un poc reduït a l'àmbit escolar i una manera de donar-lo a conèixer era traure-ho i donar a la societat, als pares i les mares, i cal no oblidar la gran importància de les AMPEs en aquell moment de participar i col·laborar i donar-ho tot pel tema de la llengua. Va ser un moviment d'il·lusió i futur i continuïtat. Sabem que en aquest cas, per desgràcia, les administracions del nostre país el que fan és anar posant bastonets a les rodes i això és el que manté viu a la societat i el món en què volem convertir-nos, no? En un món valencià de llengua, de cultura i de tot. I bueno, el paper de les mancomunitats en tot l'àmbit cultural, el paper fonamental és la vertebració entre tots els pobles de la comarca. Així, enguany estem d'enhorabona també perquè fem la trobada d'escoles en valencià així en Ribera Alta i Ribera Baixa som germans i, bueno, i estem satisfets de lo que va fer-se. La qüestió és que les mancomunitats han de protegir per totes i per tot el que el valencià estigui sempre present en el nostre àmbit, en l'administració, en la documentació administrativa, en tota la cultura que abarca tots els 11 pobles per almenys de la mancomunitat de la Ribera Baixa, i aquest és el paper, un paper de protegir la nostra identitat i que els nostres xiquets, els nostres xiquets que en un futur estaran així, pues continuen en esta tasca de protegir el valencià. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua forma part de la institució que és la Generalitat Valenciana. Per tant, hem d'estar coordinats. Els nostres pressupostos naixen dels pressupostos de la Generalitat i són fonamental que el govern actual, l'anterior, el que vindrà, crega fermament que sense el valencià no hi haurà un govern autonòmic i que nosaltres som els seus aliats, perquè l'Acadèmia Valenciana de la Llengua el que fa és intentar evitar el conflicte, tot parlant-ho, raonant, arribant a acords, perquè estem al servici de la nostra societat, estem al servici del poble valencià i, per descomptat, estem al servici de la nostra llengua. En aquest camí sempre ens anem a trobar. A favor del valencià sempre ens anem a trobar. Però també és veritat que no seríem qui som si no fórem crítics en els moments en què considerem que hem de ser-ho. I si un govern siga del color que siguen, hem tingut enganxons en governs de tots els colors. Si fa alguna cosa que considerem que no és el bon camí per a la llengua, la direm. Va passant, que arriba tots els anys dins la primavera, que fulles noves tornen a brotar, que sense estimar no es pot copsar ni alimentar. Bueno, a banda d'un acte de reivindicació de la llengua, de l'escola pública i, en definitiva, de la igualtat d'oportunitats, també per a nosaltres és un moment de celebració. És molt bonic quan veus a multitud de col·legis, d'escoles, de xiquets i pares, mares, la comunitat educativa i també jo crec que la societat valenciana que se retroba, com diu la paraula, per a compartir experiències, per a compartir vida, per a compartir alegria.
En este moment també crec que la reivindicació política i de la nostra llengua és molt important. Tenim un Partit Popular que està absolutament humiliat per l'extrema dreta de Vox, però que també comparteix els seus postulats, i un d'ells és anar contra lo públic, anar contra l'escola pública, però també anar contra la nostra llengua. Per tant, este acte d'alegria, de retrobament, de comunitat, també se converteix en aquests moments en un acte polític, en un acte cultural i un acte de reivindicació de lo nostre. De lo nostre en el bon sentit de la paraula, no? En lo que aglutina, lo que inclou, lo que en definitiva ens fa ser més valencians des d'un punt de vista d'apertura al món i sobretot de saber que així estem nosaltres i que no ens mouran ni l'extrema dreta ni el Partit Popular, ni en definitiva aquells que volen acabar en la nostra llengua i en la nostra identitat. I aquest any en el col·le estem treballant el fil conductor, la marxa de la ciència. Aleshores, havíem pensat de treballar una manualitat que estarà relacionada amb el lema que tenim. I amb aquesta manualitat, que és el disc de Newton, hem trobat una simbiosi perfecta de lo que podria parèixer màgia, però realment és ciència. Tu pintes els colors i a l'hora de donar-li velocitat se veu l'arc de Sant Martí. Bon dia, soc Beatriz Castell, la directora del CEIP Pitagreus, i així estem junts tots els mestres i les nostres famílies, i el nostre taller és el 3 en ratlla. És el típic 3 en ratlla de tota la vida, però hem utilitzat material reciclable per utilitzar per als xiquets. En un saquet els xiquets ho tenen, se poden decorar i dibuixar i se'l personalitzen cada un. Entra net i així brut, expandint, el dia es fa curt. Wilhelm entra a casa hasta el cero de la Safor. Tu i jo això, així i allà, implementant. Tu i jo i ella, així i això, organitzant. Tu i jo, nèctar imperial, mangai i tsunami d'orgasmes. Hem muntat el taller en commemoració del Centenari de la mort d'Antoni Gaudí. Hem celebrat aquest any la Setmana Cultural, que ha anat envoltada al treball de Gaudí, aprofundir una miqueta en el que és la seva vida, la seva obra, i donar a conèixer el seu treball i la seva gran obra que ha fet i que continua fent-se. I res, el nostre taller consisteix en fer una miqueta de trencadís, de manera molt fàcil, enganxar unes enganxines i els xiques que gaudisquen i que disfruten de les jornades, de les trobades. Quan unir-se és l'única manera per fer respectar aquesta escena. 306 un DJ quan no frena, és quatribar rap, com és quatribar rap, bum! Quan unir-se és l'única manera per fer respectar aquesta escena. I enguany, en el taller, el que volem fer és el fotocol del resò de les veus. Són futur. Per què? Perquè estem durant tot l'any treballant un projecte en el que vulguem recuperar la veu viva de l'oralitat del valencià. Sobretot aquella veu que ara passant-se generació a generació i encara perdura en l'actualitat, però molt d'alumnat ja, i aquest resò de les veus està perdent-lo. Aleshores, el nostre fotocol, totes les bafarades que n'hi ha, són aquestes frases, aquestes cançonetes, i aquests refranys que les mares, les iaies, sobretot les dones, anaven transmitint de generació en generació. I per això aquest fotocol és el resò
de les veus, són futur. La llengua no es toca, es dignifica. I hem de continuar treballant allà on més fa falta, que és a l'escola. La missió és crear l'addicció i que es canvi l'opinió del rap a la nostra escena. Sulfura la vena del flow i ja no puc parar a tu paper. El rap en valencià du de ser demencial. Impossible is nothing, això és lo que portem primer discal. No es té braç, això no soy ben ja. Tempesta porta la cara. I així estem fent el taller que hem fet tots els anys, que agrada molt als xiquets, i es tracta de donar-los una trompa o baldufa i la decoren, una vegada decoraeta ja poden emportar-se el cordill i aprendre un joc tradicional de tota la vida. I així estem tots fent cola que a tots els agrada i volen emportar-se a la casa. Per fer respectar aquesta escena, 3 senzills i un DJ quan no frena. Esquadri barrap, com és Esquadri barrap, yeah. Contingut i forma com a norma a l'hora d'escriure, transmetre i fer pensar com a objectius del que signi, interpretar el 3 nivells damunt de tot, passar-me-ho bé, aprendre a estudiar, crear i exercitar la ment, fer música temporal que tinga valor, transcendent, cohesionat i conseqüent en qui soc, no tindre límit, posar-li esforç, ser autocrític, vull dir fer bones cançons. I el nostre taller se diu Plantes Aromàtiques i volem fer conèixer el que és plantar una planta i també els diem als xiquets que si li parlen en valencià la planta s'agarrarà millor i creixerà molt més. Aprofitar per fer país, obrir les ments i alçar el puny. Aprofitar per fer amics, conèixer gent i viatjar lluny. Aprofitar per cantar ara que puc, que quan siga major vull tindre bons records d'això i estar orgullós. I per tot això i allò començo un llarg trajecte en Robert, Fer i Adrià. Això s'atupa, Quatre i barrap i jo encantat. I el nostre taller se diu Fem Història en Jaume I i hem volgut fer un casc i uns escuts per rememorar la història de Jaume I, que és tan important en el Xira. Quan unir-se és l'única manera per fer respectar aquesta escena. A 3 senzills i un DJ quan no frena. Esquadri barrap, com és Esquadri barrap, yeah. Més cabró a relluir en ocasions tornillo. Més bo, més fort, més tos que et fot com no som el ressò d'una veu prominent prometent dies pitjors. Seriós quan cal zero, després ja riuràs. No jugaràs amb el meu nom en va. Van criticar per canviar, a tots ells els diria rap underground en castellà em donava ja agonia. I qui ho diria? Que 4 de poble feien bon rap. Incrèduls no confiaven i ara baixen el cap. Esquadri barrap, l'ideal i la meua bandera. Rap en valencià que van davant amb bons grups a l'escena i qui ens frena? Si tots junts fem bona la faena, qui diga que esta música és obscena. Normalment l'Espai Joan Fuster sempre participa en la trobada d'escoles en valencià i enguany un any més hem vingut i els companys de l'aula didàctica són els que s'han encarregat de preparar el taller que teniu així davant. Bueno, hem preparat 2 cosetes, una hem volgut recalcar Joan Fuster, els contes per a infants que vam fer, hem agarrat el conte d'un pas de l'any i hem agarrat fragments i també hem creat un punt de llibre en aforismes de Joan Fuster sobre la lectura. Sobretot, molts centres educatius venen allí a l'Espai Joan Fuster, és en el que més vida tenim allí en l'aula didàctica i per a que es veguen els centres educatius, es coneguen, els que no es coneixen les activitats que fem allí al llarg de l'any. A les sofrides il·lusions que parlen de pau i d'amor o aquelles mítiques cançons que encara et fan renaixer. I nosaltres portem endavant diferents projectes educatius singulars, com per exemple el robot que han fet els alumnes per a una cadena de muntatge, encara que avui estem utilitzant-lo per al repartiment de folletos. Després les plaques solars que teniu allà podeu veure. És un projecte educatiu molt xulo que els alumnes han fet carregadors en plaques solars, en energia renovable, per a carregar els patines o les bicicletes elèctriques. També tenim un projecte que han creat enguany per a carregar cotxes elèctrics. Portem endavant també un projecte d'innovació educativa sobre intel·ligència emocional, que és molt important avui en dia. Saber els alumnes com tenen que anar a les empreses, la puntualitat, respectar a la resta de companys, saber treballar en equip, que és molt important, i un projecte de lector, perquè moltes voltes se creuen que la gent d'FP simplement ens dediquem a donar classes de formació professional
més coses pràctiques i que deixem a un costat la lectura de llibres com se fan a altres centres educatius. Nosaltres també tenim una xicoteta biblioteca i un projecte lector. Cada mes es recomana un llibre per a que els alumnes el llisguen i se fa una taula, una xerrada per a comentar sobre el llibre. El vent amb força, tornar, bateguen estos sentiments. Notar que el teu cor s'encolleix, sonant la muixeranga i veus com tornen antics moments. Força esperes tus pensaments, escrits ressonen i els teus... I els nostres tallers tenen un poc que veure també amb la visió del passat i el futur, i estem intentant connectar a través de les màquines d'escriure amb el passat a la nova generació, que és el futur. En este cas estem fent els nostres retroaforismes vinculats a Jaume I, on els xiquets poden escriure fragments dels llibres dels fets i tindre aquest contacte amb el passat. També estem fent un altre taller que són punts de llibre que es deixen plastificats perquè al final el foment de la lectura també considerem que és molt important i així ells poden emportar-se'ls i utilitzar-los en els seus llibres preferits. El nostre fil conductor del centre és Avatar i aleshores hem fet una activitat que està vinculada en Pandora. Hem intentat que sigui material reciclat i que se quede colorit i bonic. Que l'alumnat elabore una espècie de claueret amb elements naturals relacionats amb el fil conductor del centre. Ara que m'has donat la mà i no té el fred dels nervis. Doncs mira, nosaltres estem fent un taller que en realitat no és un taller, és un espai de xoc. Perquè històricament les escoles infantils no participàvem molt de les trobades perquè són infants que no tenen edat encara de fer tallers. Ells el que volen és jugar, no? Perquè la seva manera natural d'aprendre és el joc. I fa uns anys ens vam plantejar fer un espai de joc semblant al que fem en escola, no? I aleshores així ells tenen diversos espais d'experimentació sensorial, argila, aigua, fan suc de taronja, juguen en la corfa de la taronja i en realitat no fan ningú taller, sinó que el taller és temps per a jugar. I després mostrem també el nostre projecte Nàixer al teatre. Enguany tenim amb nosaltres a Rosana Mira, d'Engrata Teatre, que cada hora, a les 11, a les 12 i a la 1, està fent un xicotet passe d'una obreta xicoteta de teatre, que és el teatre que ve a fer-nos a l'escola. Avui anem a sopar amb els amics